A partir de demà i fins diumenge, al Teatre del Mar, 3 nàufrags intentaran sobreviure en alta mar i sense provisions. Una obra carregada de transgressions, ironia i sarcasme a mig camí entre la lucidesa i l'absurd. Em vindria de gust menjar alguna cosa. Els personatges es troben en un rai a la deriva i decideixen que un d'ells haurà de ser menjat perquè no morin els altres dos. Per decidir qui serà el sacrificat es despleguen les estratègies més imaginatives i cruels. Es funden partits polítics, es creen aliances per manipular el més dèbil. L'atzar, però, hi jugarà un paper molt important. En alta mar parla de temes com l'amistat, la lleialtat, la justícia, la política i la llibertat. Una obra escrita pel polonès Sławomir Mroczek l'any 1961, quan el seu país vivia sota un règim totalitari. Poso també les culleretes de te? Per descomptat.